L'objecte de la presente sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'aquesta ciutat, a la vista dels resultats que es van produir el passat dia 28 de maig de 2023. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. Primer, constitució de la mesa d'edat, formada pels regidors i regidores electes de major i menor edat. Segon, acreditació dels regidors i regidores electes davant la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el DNI. Això no fa falta, que ja s'ha fet. Tercer, jurament o promesa del càrrec de regidor o regidora. Quart, elecció d'alcalde o alcaldessa. Els 10 candidats electes han presentat la credencial del seu nomenament i han formulat les preceptives declaracions de béns i activitats. Tot seguit, es formarà la mesa d'edat. Per això, es convida que pugin a l'estrada per procedir al jurament o promesa d'acatament de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, en primer lloc, el senyor Felipe García Iborra. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, en lealtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut de l'Autonomia de la Comunitat Valenciana. A continuació, el senyor Raúl Robert Ruiz. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Ensilla, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Asumís la presidencia el señor Felipe García Iborra. Vale. Bon dia a tots i a totes. Es declara oberta la sessió de la Constitució de l'Ajuntament de Silla, quedant constituïda la mesa d'edat. Té la paraula la secretària per anar cridant de forma individualitzada. Sí. Té la paraula la secretària per anar cridant de forma individualitzada cada regidor electe i regidora electa a l'efecte de formular el jurament o promesa d'acatament de la Constitució i de l'Estatut de l'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jaume Navarro Fernández. Com a partidari d'un estat republicà, federal, solidari i laic, promet, per la meva consciència i honor, a complir amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, per defensar l'article 16 i ser un poble agnòstic sense alcaldesses religioses ni diners públics destinats a sants ni actes religiosos, pel sòl públic, per a vivenda pública, per la vida i el verd sobre el ciment, per no permetre més privatitzacions defensant els serveis públics, ho faig per imperatiu legal, amb lleialtat al cap d'Estat, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Raquel Sánchez Grande. Promet, per la meva consciència i honor, complir amb les obligacions del càrrec de regidora. Ara més que mai per les dones víctimes de violència de gènere. Ara més que mai per la memòria històrica, pel valencià
i ara més que mai pels drets de totes les persones, per lluitar contra l'odi i la discriminació. I el faig per imperatiu legal, en lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de les Valencianes i dels Valencians. María Primo Jiménez. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Inmaculada Gutiérrez González. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Silla, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Ignacio Ventura García. Jure, per la meva consciència i honor, complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut de la Comunitat Valenciana. Cristina Antón Zaragoza. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Carlos Pontes Forner. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Amparo Alapón Chilet. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Francisco Gómez Rebollo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Silla con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Benigno Bodón Valiente. Gracias.
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Silla con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Ana Isabel Piera Jiménez. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Silla con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Laura Millán Palau. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Silla en lealtat al Rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Iván Cuenca Navarro. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla, amb lleialtat al Rei, però sobretot amb lleialtat a les meves veïnes i veïns. Guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Trinidad Martínez Jiménez. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Ayuntamiento de Silla, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y del Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Vicente Zaragoza Alberola. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Silla en lealtat amb el Rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Existeix prou quòrum per a la celebració de la sessió i queda constituït l'Ajuntament de Silla. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa la secretària té la paraula per a explicar el procediment de l'elecció previst en l'article 196 de la LOREC i el procediment de votació. Artículo 196 de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General. Se procede a la elección de alcaldesa o alcalde de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene mayoría absoluta, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene mayoría absoluta, será proclamado alcalde el concejal que haya encabezado la candidatura que haya obtenido más votos populares. En caso de empate, se resolverá por sorteo. Acte seguit. Efectuarem la votació per a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa. Si tots estan d'acord, la votació serà secreta. Cada regidor o regidora té un paper i un bolígraf, on ficarà el nom del candidat o de la candidata d'alcaldia al que vota. Acte seguit, vaig a preguntar si els regidors que encapçalen les seues corresponents llistes presenten candidatura. Vicent Zaragoza Alberola, presenta vostè candidatura? Sí, presenta. Cristina Anton Zaragoza,
¿Presenta usted candidatura? Raquel Sánchez Grande, ¿presenta usted candidatura? Raúl Robert Ruiz, ¿presenta usted candidatura? Sí. Queden proclamades les candidatures següents. Partit polític, PSOE, Vicente Zaragoza Alberola. PP, Cristina Antón Zaragoza. Acord per guanyar, Raquel Sánchez Grande. Vox, Raúl Robert Ruiz. Seguidament es fa la votació. Començaré a cridar per ordre de llista més votada, excepte la mesa d'edat que votarà al final. Jaume Navarro Fernández. Raquel Sánchez Grande. Jaime Gran. María Primo Jiménez. Inmaculada Gutiérrez González. Ignacio Ventura García. Cristina Antón Zaragoza. Carlos Pontes Forner. Amparo Alapón Chilet. Francisco Gómez Rebollo. Benigno Bodón Valiente. Ana Isabel Piera Jiménez. Laura Millán Palau. Iván Cuenca Navarro. Trinidad Martínez Jiménez. Vicente Zaragoza Alberola. Raúl Robert Ruiz. Felipe García Iborra. Se olvidó. Seguidament, procedir a l'obertura de la urna i la lectura dels vots efectuats.
Vicente Zaragoza Alberola. Raúl Rubert. Vicente Zaragoza Alberola. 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 Compromís Verds, Sumar. Compromís Verds, Sumar. Vicente Zaragoza Alberola. Vicente Zaragoza Alberola. Vicente Zaragoza Alberola. Cristina Antón Zaragoza. Vicente Zaragoza Alberola. Cristina Antón Zaragoza. Cristina Antón Zaragoza. Cristina Antón Zaragoza. Ja ha finalitzat l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor de Vicente Zaragoza Alberola, 10. Vots a favor de Cristina Antón Zaragoza, 4. Vots a favor de Raquel Sánchez Grande, 2. Vots a favor de Raúl Robert Ruiz, 1. Abstencions, 0. Vots en blanc, 0. I vots nuls, 0. Queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Silla, el regidor que ha obtingut 10 vots, el senyor Vicente Zaragoza Alberola. Senyor Vicente Zaragoza Alberola, accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Silla? Sí, accepte. El senyor alcalde pot procedir vostè a la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'atacament de la Constitució de l'Estatut de l'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec d'alcalde de Silla amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estatut i de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies, veïns i veïnes.
Sí, ja sé. Senyor alcalde, vostè pot presentar... vostè a la presidència. ¿Siento el guión? ¿Me dejáis el guión? ¿El guión? ¿Estáis guión o no? Sí. Molt bon dia de nou, veïns i veïnes. Bueno, seguim en el plenari. Cedeix la paraula als regidors que han encapçalat les seues corresponents llistes electorals de menor a major. En este cas, té la paraula el portaveu de Vox. Distinguido público, damas y caballeros, el grito está ya dado, la bandera está levantada y es un honor para mí poder dirigirme a todos ustedes desde aquí, desde este atril, con el respeto que me enseñaron mis padres, que aprendí de mi familia, por la responsabilidad que en este momento asumo como representante de Vox en el Ayuntamiento de Silla. Quiero agradecer por ello la confianza que los votantes han depositado en mi equipo y en mi persona para defender las políticas de Vox durante esta legislatura que inicia su existencia hoy mismo. Unas políticas cuya defensa, no tengan duda alguna, se realizará con solidez y rigor, que proteja los derechos y libertades de todos y cada uno de los ciudadanos de esta localidad. Comenzamos, por tanto, una apasionante etapa que abordamos con la ilusión de quien emprende, con la humildad del recién llegado, pero con la firmeza y seriedad que comporta el camino que se halla frente a nosotros. Camino en el que lucharemos por defender nuestros agricultores, que sufren el acoso de fuerzas políticas exteriores y ambiciones internas, que les condenan a la desaparición con el beneplácito de quienes lucen servilmente aquella chapita de esa Agenda 2030, criminal y destructiva, que a tantas familias ha arruinado sus sueños, su futuro y su vida. Estaremos al lado de los más jóvenes, de los más mayores y de las familias más desfavorecidas de nuestro municipio, que sin haber pedido jamás nada y entregado su vida a nuestra sociedad, cuando han pedido auxilio a nuestros servicios sociales, han recibido un pida ayuda a su familia como respuesta. Siempre ofreciendo nuestra mano a aquellos que portan la llama de nuestro patrimonio cultural histórico, heredado de generación en generación, que hoy sufren un descarado abandono y deslealtad a sus costumbres, a nuestras costumbres arraigadas a nuestro pueblo, a nuestra existencia, y que desde Vox defenderemos con orgullo implacable. Como no podría ser de otra manera, ante una criminalidad también creciente en nuestro municipio, donde nuestras familias sufren como intentan entrar en sus casas destrozando y tirando abajo sus puertas, en mitad, por ejemplo, de las pasadas fallas, cuando se nos trató de alarmistas e irrespetuosos por denunciar esto públicamente, donde madres jóvenes sienten miedo de volver a casa porque los callejones de nuestro pueblo se han convertido en el hogar de pequeñas tribus donde abunda la droga y la violencia en sus distintas formas y donde apenas hace una semana, antes de nuestras pasadas elecciones de 28 de mayo, la semana anterior, un ciudadano de nuestro pueblo sufrió un intento de secuestro con armas de fuego. Y tal y como nos trasladaron trabajadores de la cooperativa del Consum. Una criminalidad que debemos frenar y afrontar con nuestra policía local y nuestra Guardia Civil, a quienes reconocemos su gran valía. Y una criminalidad que, lamentablemente, ninguna otra formación política aquí hoy presente tiene interés ni valentía en denunciar, pero que no dudan en ignorar. Una vez más,
solo queda Vox. A pesar de todo esto, grave error de quienes, con ingenua arrogancia, crean que estamos solos. Pues todas las familias que han tenido la valentía de poner sus esperanzas en nuestras manos en estas elecciones tienen mi palabra y la más absoluta seguridad de que nos respalda nuestra querida familia de Vox en Valencia, donde nuestra voz será clave y requisito indispensable para conformar un futuro próspero para todos nosotros. Y en nuestra comunidad valenciana, con nuestra presidencia de las Cortes y la vicepresidencia de la Generalitat Valenciana, que como ya nos han expresado anteriormente sus propios miembros, ponen a nuestra disposición todo su compromiso y apoyo en este camino que hoy iniciamos y del que 713 increíbles familias habéis decidido hacer posible. Con esta gran responsabilidad que me habéis otorgado y en defensa del derecho de la participación en la política local de todos nuestros vecinos, insto al alcalde de esta nueva legislatura, aquí, ahora, en este momento, y a todo su equipo, a demostrar su compromiso con el pueblo de Silla desde el minuto uno, empezando por comprometerse a cambiar inmediatamente los horarios de celebración de los plenos, permanentemente, para de esta forma brindar la oportunidad a todas nuestras familias de Silla de poder participar activamente en la vida política de nuestro municipio, fuera de horarios imposibles hasta altas horas de la madrugada. Con todo mi corazón, doy gracias a ese hombre y a esa mujer que todo y más dieron por mí e hicieron de mi persona el hombre que soy hoy, mis padres. Os quiero mucho. También a mi gran amigo, siempre noble, Ángel Gallardo. Y, por supuesto, a su familia. Muchas gracias. A nuestro equipo incansable del trabajo de Vox Silla, a nuestros simpatizantes, a nuestros afiliados y votantes por vuestra valentía y gallardía. A todos os digo, frente a ese país valenciá, nuestra orgullosa comunidad valenciana. Frente al totalitarismo lingüístico, nuestra libertad de elección. Frente a la división, nuestra unión. Sin miedo a nada ni a nadie, nunca, jamás. Somos parte de una orgullosa historia, una nueva era. Y, como dijo alguien muy querido entre nosotros, podéis también contar con ese hombre hecho de roca y roble, de acero y de chispa, que se llama Santiago Abascal. Con él al frente, este julio... Con él al frente este julio, con todos nosotros detrás y con la Verge dels Desamparats protegiéndonos, ¿quién va a frenar esta marea? ¿Quién va a silenciar este pasillo? Por favor, dejen hablar al orador. Por favor, dejen hablar al orador. Muchas gracias. Cedís la paraula ara a la senyora Sánchez per acord per guanyar. Bon dia, veïnes i veïnes. Ja veuen el que passa. Avui, Compromisos Verds, tenim motius per celebrar els nostres resultats electorals. Hem sigut capaços d'il·lusionar a 1.188 persones de Silla que han dit que no els agrada la majoria absoluta i que ens han vist com una alternativa a la dreta del nostre Ajuntament. Ells i elles, el nostre electoral, ens ha donat la seva confiança per la qualitat de les nostres propostes i perquè ens ha vist com l'única esquerra capaç de velar pels drets de totes les persones, l'única esquerra que és capaç d'estimar i de protegir cada pam del nostre poble, cada carrer, cada barri, cada persona, cada espai natural i verd. Estem molt contents i contentes amb aquest nou projecte que ha nascut, Compromisos Verds, i els assegure que té molt de futur, perquè així ens ho han demanat els nostres col·lectius i perquè també hem tingut el suport del nostre electorat i perquè les últimes darreres setmanes s'ha apuntat nova gent al col·lectiu Compromís Sumar que estem construint amb els Verds.
i això ens ha de servir per a dir-los a totes i a tots vostès que som persones que volem sumar contra la majoria absoluta, sumar contra les polítiques de la dreta, vinguen d'on vinguen, sumar pel dret de totes les persones. Compromís i Esverd som referent de sumar. I això no és només un mèrit meu. Ja sabeu que jo sóc persona de compartir, ho saben tots. Sóc persona de compartir que no m'agraden els lideratges ególatres, unipersonals, molt menys si van baix del palio, com si foren l'hòstia, com deia la Trinca. Compromís Esverd som referent de sumar. I això ho anem a compartir amb tots vostès i també amb totes les persones que es donen el seu suport. Jo ara mateixa estic treballant molt a gust amb el meu company que ha fet possible aquests resultats electorals. Es parla de Jaume Navarro. Sabeu que és un jove molt preparat, bon company, respectuós, il·lusionat i amb principis d'esquerra, principis com els meus. Hem fet una campanya molt bonica i intel·ligent, amb l'ajuda de molta gent. I des d'ací volem reconèixer, Jaume i jo, a totes les persones de la nostra candidatura. Antonio, Tuca, Joan, Rosa, Màñez, Lola, Xavi, Patri, Vicent, Ana Luci, Ferri, Maria Dolores, Josep, Blanca, Víctor, Laura, Primi, Tere i tot l'equip de coordinació de campanya. Vos donem les gràcies a totes per estar ahí i per sabem i perquè sabem que anem a recuperar el futur del nostre poble. No anem a consentir que el PSOE continuï mirant a la dreta, perquè, com deia Joan Fuster, la política que no fem nosaltres ens la faran a nosaltres. I és el que ha passat precisament a la Generalitat. Sabem, Jaume i jo, que tenim una gran responsabilitat i que ara mateix som l'única veu de l'esquerra i l'anem a fer valdre. Som l'única veu que no ha callat ni callarà contra les polítiques de dreta que retallen el nostre ajuntament, que retallen la cultura, la infància, la joventut, el feminisme i l'ecologia. Perquè us vaig a dir una cosa, si el govern local ha retallat amb tot el vent a favor del Botànic, què farà ara quan la Generalitat Valenciana està en mans del feixisme? Van a seguir vostès girant a la dreta? Van a seguir vostès fent renúncies ideològiques? Van a seguir baixant la cara? Van a seguir retallant els drets? Això, Compromís Esverd, no ho farem, perquè tenim un programa electoral i perquè sabem que tenim el suport de la gent d'esquerres d'este poble. I saben què? Que ja s'estem marcant l'agenda política des de l'endemà d'eleccions, perquè gràcies a Compromís el parc de l'estació se reformarà. Les activitats de conciliació de juny i setembre se van a fer universals i per a totes les famílies. El campament d'estiu tindrà més de 45 places i es faran les escoles matineres al setembre, perquè el que diu Compromís i Esverd es fa. Perquè, senyores i senyors, nosaltres així no hem vingut a calfar la cadira. No, no necessitem cap sou ni comprar voluntats, perquè tenim un projecte i un full de ruta molt clar i anem a lluitar per tot el que ens importa, per tot el que importa per a Silla. Som i anem a ser la veu de la ciutadania, perquè volem un poble amable i verd, volem carrers sense obstacles, volem un poble que protegisca el parc natural de l'Albufera, volem serveis públics de qualitat i volem que la gent jove tinga casa, tindre casa i vivenda pública. Som la veu dels qui volen cultura i joventut amb pressupost digne. Som la veu dels qui volen festes variades per a totes i per a tots i volem recolzar i dignificar tot el treball que fan les associacions del nostre poble. I anem a marcar, com sempre ho hem fet, l'agenda política de l'esquerra moderna, del feminisme, del valencianisme polític, de l'ecologisme i, per descomptat, anem a controlar el govern municipal. Clar que sí, perquè ja hem vist algunes factures que no ens agraden. I això és també la nostra tasca, senyores i senyors socialistes, fiscalitzar la seva gestió, i això és el que ens ha encomanat la gent. No tenim suficients vots per a governar, però tenim suficients vots per a fiscalitzar i controlar el govern municipal, no tinguem cap dubte. I ara sí, vaig a ficar-me en clau d'eleccions generals. Amigues i amics, nosaltres volem sumar, i el dia 23 de juliol tenim les eleccions generals i cal parar a la dreta i a l'extrema dreta. I sols podem fer-ho votant. No podem permetre que passi el mateix que la Generalitat. No podem deixar en mans de la dreta tots i cadascun dels avanços que hem aconseguit en els darrers anys.
millora de la seguretat laboral, drets civils, dependència, drets, protecció de la població més desfavorida, ensenyament públic, drets de les dones i de les persones LGTBI, trans. I cal ser fortes, i cal anar a votar, i cal sumar. I esta és l'única manera que tenim en la democràcia d'aturar les polítiques de la dreta i del feixisme. Moltes gràcies pel vostre recolzament. No tingueu cap dubte que ja o millor anem a ser la vostra veu, l'única veu de l'esquerra de Silla. Sumar amb totes i tots vosaltres. Anem a sumar per Silla. Moltes gràcies. Té la paraula la que encapçala i la portaveu del Partit Popular, senyora Anton. Bon dia a tots els veïns i veïnes de Silla que ens acompanyen aquest matí, als representants de les associacions i entitats de diferents àmbits, a tots els treballadors del nostre Ajuntament i especialment als que fan possible aquesta sessió plenària de Constitució de la nova Corporació de Silla, a tots els regidors que avui han pres possessió i al senyor alcalde, al qual des del Partit Popular volem reconèixer avui en la seva reelecció. Els regidors del Partit Popular no hem donat suport a la reelecció del senyor Zaragoza perquè vostès no representen el projecte de govern local que volen els nostres votants. Els veïns i veïnes de Silla, que ens van donar la seva confiança el passat 28 de maig, ens van triar perquè volen un canvi i saben que el Partit Popular pot oferir-los l'alternativa que busquen. Ens sentim honrats perquè som el partit que més ha crescut percentualment en vots respecte a les eleccions municipals del 2019. La nostra tendència ha anat a l'alça i no tots així poden dir el mateix. Durant aquests mesos ens hem sentit recolzats i hem vist la il·lusió i les ganes de canvi en molts veïns. Per això, avui, els quatre regidors del Partit Popular afrontem aquesta jornada il·lusionats i units al voltant d'un canvi, un canvi que és imparable i que es constatarà el diumenge 23 de juliol. No avalem la reelecció del senyor Zaragoza perquè estem convençuts que Silla mereix molt més. Per això, el grup municipal popular exercirà una llavor d'oposició lleial amb les nostres institucions del govern local i compromesa amb la millora i el creixement de Silla. Treballarem donant veu al missatge de canvi que han manat els nostres 2.147 votants, però estarem al servei de tots els nostres 19.298 veïns i veïnes. Els nostres regidors treballarem per tindre un ajuntament que es posi al costat de les famílies, dels comerciants, que cuide la infraestructura urbana, que s'ocupe dels polígons, que recolze a les persones amb capacitats diferents, que s'enorgullisca de les nostres senyes d'identitat i tradicions culturals, esportives i religioses. Els quatre regidors del Grup Popular seguirem a peu de carrer, escoltant, acompanyant i ajudant. Continuarem cridant a totes les portes perquè eixa és la nostra manera d'entendre la política, donar veu a qui els pertany la sobirania. Al nou equip de govern els aconsellem que xafen els nostres carrers, que isquen de l'Ajuntament, que entren als comerços, bars i peluqueries, que parlen amb la gent i pregunten als que paguen una hipoteca com els ha canviat la vida. Per a mi, això és la verdadera política, estar al costat de la gent, escoltar el que ens han de dir, ser comprensius amb les situacions difícils que viuen moltes persones i intentar oferir-los el nostre suport. Avui, senyor Zaragoza, rebrà moltes abraçades i palmades a l'esquena, és el que correspon. Però això no sempre serà així i haurà d'escoltar també crítiques. Per això li demane que posin l'Ajuntament al servei dels veïns i que facin accessible la Casa del Poble a la ciutadania. Aquesta legislatura, l'Ajuntament de Silla ha de recuperar el paper institucional que es correspon i que es mereixem. Des del Partit Popular continuarem defensant davant les conselleries les necessitats de Silla. I vaig acabant. Els demane que aquesta legislatura recuperem el diàleg democràtic en aquest ple, que no s'escuden darrere de la seva majoria per a no escoltar altres propostes. Els demane que puguem construir una Silla millor entre tots, perquè tots els partits hem de tindre veu.
No convertisquen això en un monòleg del govern municipal. Deixen a un costat el sectarisme ideològic i no voten en contra sense haver escoltat. Es recorde que va ser el grup popular qui va proposar davant d'aquest ple oferir l'escola matinera i el xec bebé per ajudar a les famílies, especialment a les que tenen xiquets xicotets perquè són la verdadera garantia de futur de Silla. Vostès es recorde que van votar en contra quan van portar aquestes propostes al ple. No obstant això, les han col·locat en el seu programa electoral, senyor Zaragoza. Les seues propostes estrella, en realitat, són del Partit Popular i així es pot veure en l'arxiu d'actes. Celebre que esmena el seu error a l'haver votat en contra, però no permetrem que confundisquen els veïns. Els partits es guanyen ficant gols, no donant patades. Apostem pel xoc net i el respecte institucional. Els nostres veïns s'ho mereixen. Per això es demana que mirem més enllà de les sigles quan acudim als debats d'aquest ple, que mirem més enllà dels nostres grups, mirem pel que més ens importa a tots, mirem pel benestar, el futur i les millors oportunitats per a totes les persones que vivim a Silla. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu del PSOE, don Ivan Cuenca. Veïnes, veïns, familiars, militants d'altres partits, companyes i companys de la nova corporació, salutacions molt cordials. Avui comencem una nova legislatura en la que tots estem feliços i contents, sobretot pels resultats aconseguits. Uns han aconseguit entrar en aquesta corporació, altres han augmentat un regidor i nosaltres estem satisfets. Per què? Perquè 5.382 vots, que suposen un 55% del recolzament, ha sigut el més alt de la història a una candidatura municipal. I això és el que compta perquè està per damunt de tot. No obstant, els socialistes de Silla i en general tots els socialistes pensem que en un ple com el d'avui, qui realment guanya no som els que estem així baix, qui realment guanya sou vosaltres, el poble, que teniu la capacitat i la maduresa per elegir. Ixa és la verdadera democràcia, ixa és el nostre sistema que defensarem, en tinguem que defensar-lo. La democràcia és vostra i vosaltres vos representem a vosaltres. Ixa és la verdadera democràcia que tenim que defensar. He escoltat en este plenari que les majories absolutes són grises. Ho ha dit la senyora Raquel Sánchez, d'acord per guanyar. Jo li proposo a la senyora Sánchez, que era quan s'acaba el plenari, agarra el carrer València, enfila cap a Beniparrell, el nostre poble veí, i a aquestes hores s'estarà produint el mateix que sí, la presa de possessió de l'alcalde d'allí, de Beniparrell, Boro Massaroca. Vaig a per davant que és un bon alcalde i una millor persona. I està prenent possessió perquè per segona vegada consecutiva Boro ha tret majoria absoluta i perteneix al seu partit. I Boro li dirà, segurament, molt probablement, que les majories absolutes són grises per a qui no les té. Perquè qui té una majoria absoluta com la que nosaltres tenim per segona ocasió, sabeu el que tenim? Tenim la paleta que tenen els pintors, com Sorolla, per omplir el poble de llum, de color, per a fer el poble que vosaltres ens heu demanat. Això és tenir una majoria absoluta. Perquè les majories absolutes se guanyen a base de reconeixement, no se regalen, se guanyen. Vivim temps convulsos, de molta incertesa. Estem mirant pactes que posen en solfa avanços socials que s'han aconseguit després de molta lluita per part de la gent que ens ha precedit. Ara és el moment de tindre mires llargues, ments amples i alçada política per a seguir lluitant contra les amenaces que poden fer que tornem enrere 50 anys. Estem jugant-se drets i avanços socials aconseguits amb molt d'esforç. I els progressistes, tots els progressistes, si no tanquen files, podem lamentar-ho després. Per tant, deixem d'enfrontar-nos les forces d'esquerra, perquè això no va de forces d'esquerra contra forces d'esquerra, va de dos models, el progrés o tornar darrere. I per això li tendim el pont a les forces progressistes d'aquest poble, les que estan representades i les que se'n queda fora.
Des de l'anàlisi del resultat electoral, podem afirmar que no anem a viure de les rendes del passat. Això pot ser l'aval que ens ha portat ací. Però el que realment es fa tindre un resultat com el que hem obtingut, una segona majoria absoluta consecutiva, és il·lusionar. Il·lusionar en el futur a la gent que tenim davant. I això com se fa? Pues molt fàcil. Diguem-te el que pensem i fent el que diguem. I això és la nostra fórmula. Anem a seguir transformant este poble amb intensitat. Lluitarem pels drets aconseguits sense donar un pas enrere, perquè ho diguem a les persones que lluitaren abans que nosaltres per aconseguir-ho. Estarem al costat de les dones que pateixen violència masclista, perquè aquest és el nom per al qual hi ha que anomenar aquesta lamentable lacra. Violència masclista, no n'hi ha cap altre. La nostra policia local, els nostres millors recursos i sobretot les nostres principals accions estaran encaminades a la seva protecció, integració i ajuda per a superar els oscurs moments que venen per davant. Cap pas enrere en aquesta matèria, ni uno. Treballarem colze a colze a la nostra gent major, perquè el seu treball ens ha portat el benestar social més gran que hem aconseguit i mereixen tot el respecte i més que puguem oferir-los. Implementarem polítiques públiques per a millorar la qualitat de vida de les nostres famílies, amb ajudes per a facilitar la conciliació i la convivència en tots els àmbits socials i familiars. Seguirem treballant perquè els nostres xiques i xiquetes tinguin al seu abast les millors instal·lacions educatives, recreatives i esportives, per a que se formen plenament en un entorn agradable i còmode. L'esport, com a forma d'integració social, com a plataforma per a desenvolupar les capacitats de les persones, com a anexe d'unió per a compartir vivències, serà un eix indispensable. Farem inversions que seguiran transformant el poble per a millorar-lo, tant en accessibilitat com en espais públics on puguem conviure en harmonia. Seguirem col·laborant en sectors productius, agricultura, turisme, comerç i indústria, per aportar riquesa al poble i oportunitats als emprenedors. Farem més fort el teixit associatiu, perquè és l'esperit de Silla. L'associacionisme, en totes les seues dimensions, és la vida del nostre poble i la pròxima legislatura serà un dels eixos principals. Seguirem apostant per la cultura i per les nostres senyes d'identitat. Les banderes, les tradicions, els costums i les peculiaritats del nostre territori no són de ningú concret, són de tots nosaltres i no deixarem que ningú s'apropi d'elles. Com no, paraules d'agraïment a les meves companyes Carmen, Pilar, a Manuel i a Josefina, que han estat aquesta legislatura amb nosaltres. Tot el que s'ha fet porta la vostra marca també. Sense vosaltres no hauria sigut possible fer-ho. Moltes gràcies, companys. Les 9 dones i homes que acompanyem a Vicent Saragossà anem a deixar-se la pell i l'ànima per a este poble. I especialment per tots vosaltres, els veïns. Perquè nosaltres governem per a qui ens vota, per a qui no es vota i per a qui no vota. Governem per a tots. Tenim més il·lusió que mai. Tenim més ganes que mai. Tenim l'aval de l'experiència. I el nostre objectiu és tornar el regal que ens heu fet, poble de Silla, en forma de vot, amb un poble millor, com sempre hem fet fins ara. On tots puguem conviure, en pau, harmonia, desenvolupar el nostre projecte de vida amb dignitat i amb il·lusió. També anunciem que anem a per la tercera majoria absoluta consecutiva, perquè sabem que sols aconseguís amb treball, passió i dedicació. En definitiva, governant per a tots i per a totes, sense sectarisme, som l'esquerra que transforma a partir del treball. Moltes gràcies, visca Silla, visca les seues veïnes i veïns, ens vegem en el camí. Una vegada realitzada aquesta operació, preu
la paraula el alcalde per a pronunciar el seu discurs. Molt bon dia. Molt bon dia, amics i amigues, veïns i veïnes. Vos adelante que la meva intervenció no va ser de caràcter polític, ho tinc claríssim. Avui no és dia per això, avui és un dia per a divertir-se i és un dels millors dies i més bonics que pot tenir una persona quan rep la vara d'alcalde. Per tant, no me van encontrar ahí. Crec que n'hi ha més foros per a poder fer aquest tipus de debats. Avui és dia per a agraïments, antes de tot. En primer lloc, vull agrair als meus pares, vull agrair als meus germans, al meu fill Carlota i Gonzalo i en especial a la meva companyera i la meva esposa Laura per estar sempre al meu costat i apoyar-me en això que he decidit ser, que al final ja vos dic que és vocacional, perquè te dediques les 24 hores del dia per a poder atendre a tot el poble, aixint i no aixint de l'Ajuntament. Per tant, moltíssimes gràcies, perquè tot el temps que passa fora el puc partir amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. Gràcies també als meus companys, i companys de partit, a tots, i en especial a dos pilars bàsics de l'estructura política, que són el meu amic Manolo Porras i a la meva secretària general, Mari Carmen Zaragoza. Moltes gràcies per estar sempre al meu costat, apoyant-me en totes les decisions que prenim. Gràcies als concejals i concejales del PSOE que per motius diversos avui no es poden acompanyar així, com estava fent menció el meu company Ivan Cuenca, Maya Pilar, Manolo, Carmen i Josefina. Moltes gràcies a tots pel vostre treball i dedicació durant aquests últims 4 anys ajudant a tot el poble de Silla i donar l'enhorabona als dos companys nous que han entrat a formar part de l'equip de govern, a Anna Piera i a Carles Pontes. Enhorabona i moltes gràcies. Gràcies també al meu equip administratiu i tècnic de l'alcaldia. Esteu així? En conjunt? A Encarna, Ivan, a Tina, a tots ells, a tots vosaltres, moltes gràcies per fer-me el dia a dia tan amable i tan fàcil de veres. I gràcies també, com no pot ser d'altra manera, a tots els treballadors, treballadores i tècnics de la casa. Si m'ha deixat Adela, m'estan dient, pues la principal és Adela. I per acabar, vull donar les gràcies als 5.382 veïns i veïnes que de nou han depositat la confiança mitjançant el seu vot el passat 28 de maig. Exactament 434 veïns i veïnes més que han votat per un projecte progressista i perquè fiquem a Silla en el lloc on correspon. Moltes gràcies. I per acabar, moltes gràcies a vostès per vindre un dia com avui, acompanyar-vos. Gràcies a tots els que ens acompanyeu. No cap ningú dubte, veïns i veïnes, amics i amigues, que Silla és més cosmopolita, atractiva, encantadora i acollidora que en tota la seva història. I això segur gràcies a la fulla de ruta que varen construir entre tots i entre totes. Fa exactament 12 anys. I ara afronten la legislatura amb més força i il·lusió que mai, però amb un valor afegit, que no tot el món el pot tindre. Valor afegit és el que té diferència de la resta, i és l'experiència. L'experiència que tenim d'haver governat durant 8 anys en la que hem pogut aconseguir tot el que s'han propost. Silla avança a una velocitat com mai ho havia fet abans. Sols hi ha que eixir al carrer, pegar-se una volta i mirar com estava fa 8 anys i com està ara. Està infinitament millor. I ara que estem en marxa no podem parar, veïns i veïnes. I tenim que seguir avançant tots junts. Per aquest motiu he confeccionat el millor equip que em pot acompanyar per a aquest canvi. Un equip que està compost per 10 homes i dones especialitzats i formats en totes i cada una de les seues àrees i competències, perquè Silla es mereix el millor. Un equip que té per davant un meravellós repte que és, en síntesi, com dic sempre, millorar la qualitat de vida de tots vostès.
Trini, Ivan, Laura, Anna, Beni, Paco, Amparo, Carles i Felipe. Nostres veïns... Nostres veïns ens han donat l'oportunitat de treballar per a ells. I ho anem a fer. Ho anem a fer de valent. Tots a una. Perquè nostres veïns es mereixen el millor. I n'hi ha que treballar de valent no sols per a grans projectes, sinó que n'hi ha que treballar de valent hasta pel més mínim procés administratiu. Sols aixina serem vàlids a la ciutadania. Per això vos he escollit. Per a que estigueu al meu costat per a poder anar desenvolupant silla en el model que correspon. I ara me dirigisc a la resta de partits, als companys i companyes que avui han pres posició i que s'encontren així i també elegits, com no pot ser d'altra manera, democràticament, per al poble de Silla. Vull comentar-vos que el meu despatx ha estat sempre obert i sempre estarà obert per a que pugueu vindre a fiscalitzar, com ve dir a la senyora Sánchez, sense ningú problema, tot transparència i participació, però també per aportar idees i per a compartir projectes. Estarà sempre obert. I vos demane com sempre altura de mires, perquè on hi ha una oposició constructiva és aixina com guanya tot el poble de Silla. I vaig acabar el meu discurs amb un compromís amb tots vostès, el de defensar els interessos del nostre poble front a qualsevol institució, perquè vos teniu que sentir orgullosos del vostre govern i del vostre alcalde. Un govern i un alcalde que es va deixar la pell tots els dies de l'any per a millorar vostra qualitat de vida. I no sols dels que s'han donat la confiança el passat dia 28 de maig. El meu compromís és per a tots i cada un dels veïns i veïnes, indistintament del seu color polític, de la seva raça o la seva religió. Perquè... uno, quan és alcalde per a tots i per a totes. Sols així seguirem avançant, veïns i veïnes. Molt bona vesprada, visca Silla, visca València i visca Espanya! Fem un segon torn, no? No? Pues alça la sessió, que passen bon cap de setmana a tots i totes.